Bé, primer de tot, agraïment als que heu vingut. Ja sabem que és una tarda una mica especial perquè la proclamació de la República de l'11 de febrer és desconeguda per tothom. Però bueno, anem al que tinguem i aviam si això continua. 11 de febrer, 152 aniversari de la proclamació de la Primera República. L'11 de febrer de 1873, el Congrés i el Senat es van constituir en Assemblea Nacional. Tot seguit van proclamar la República per 258 vots a favor i 32 en contra. Acte seguit es van proclamar la República en aquestes paraules. L'Assemblea Nacional assumeix tots els poders i declara com forma de govern de la nació de la República, de la nació la República, deixant a les Corts Constituents l'organització d'aquesta forma de govern. El mateix Emilio Castelar va pronunciar un discurs on descrivia de forma resumida com va arribar la inesperada República. Així es va dirigir a les Corts. Senyors, en Ferran VII va morir la monarquia tradicional. En la fugida d'Isabel II, la monarquia parlamentària. En la renúncia d'Amadeu de Savoia, la monarquia democràtica. Ningú ha acabat amb ella. Ha mort per si mateixa. Ningú no ha portat la República. La porten totes les circumstàncies. La porta una conjuració de la societat, de la naturalesa i de la història. Senyors, saludem-la com el sol que s'aixeca per la seva pròpia força del cel de la nostra pàtria. 3 dies després, la Campana de Gràcia, gran diari republicà barceloní, publicava les seves pàgines. Ja la tenim, ciutadans. El tron ha caigut per sempre a Espanya. Ja no hi haurà cap altre rei que el poble, ni més forma de govern que la justa, santa i noble República Federal. Pi Maragall, segon president de la República. La importància de Pi Maragall com a pensador polític és indudable. A Espanya del primer terç del segle XX, les seves idees influeixen no sols als republicans federals, sinó també a altres sectors del republicanisme espanyol, el catalanisme d'esquerres i l'anarquisme. Es basava en la necessitat d'acabar amb la guerra carlina, la separació de l'Església-Estat i el fi de l'esclavatge i les reformes a favor de les dones i els infants treballadors. La Primera República va aprovar l'extinció de l'esclavitud. A Puerto Rico encara no va ser fins al 1886 quan el govern de Amadeo de Sagasta va posar fi al patronat dels esclaus alliberats per la illa de Cuba. Sota la Primera República Espanyola, Pi Maragall defensa una política d'estricte compliment d'un programa legalista, eleccions a Corts Constituents que havien d'aprovar ràpidament una Constitució federal. El seu prestigi assolia el punt més alt per l'abril, quan l'altura de l'intent de cop d'estat dels radicals, però com a cap de poder executiu, des de l'11 de juny fins al 18 de juliol, no va poder evitar l'esclat cantonalisme i en negar-se a una repressió recolzada per l'exèrcit, la seva posició esdevingué insostenible. Intenta posteriorment una reconstrucció de l'aliança de centre-esquerra en setembre del 73 i al gener del 74, però el cop d'estat del general Pavia impedeix la seva realització. Al gener de 1874, amb els fets decisius per la República, van tenir com a escenari Sarrià. El líder republicà Joan Martí Torres, el xic de les barraques, es va fer fort a Sarrià, amb una partida de voluntaris en defensa de la legalitat republicana. La data d'aixecament va ser el 8 de gener i a partir del demà els republicans van haver de resistir als violents embats de les tropes del general Martínez Campos. El darrer indret de la resistència va ser la plaça de Sarrià. Segons les il·lustracions espanyola i americana, el 22 de gener de 1874, entre les tropes irregulars hi havia 15 soldats morts i 8 oficials i 36 soldats ferits. Dels republicans només s'esmena que les baixes van ser nombroses. Aquests fets van situar Sarrià a les notícies de l'època. Els caiguts van ser considerats màrtirs de la defensa de la República. Així, cada any, des de 1875 fins la Guerra Civil, al cementiri de Sarrià s'hi feia una commemoració dels fets i l'homenatge a les persones que hi van morir a la Primera República Espanyola. El 29 de desembre de 1874, el general Arsenio Martínez Campos pronuncia a Sagunt i a favor de la restauració del tron de la monarquia borbònica, de la persona d'Alfons XII de Borbó, fill d'Isabel II. El triomf d'aquesta opció s'assolirà gràcies al treball previ d'Antonio Cánovas del Castillo. I aquí va acabar la República. Visca la República! Visca la República Federal! Visca! Per tant,
fer aquest acte de resistència aquí a Nou Barris, recordant la Primera República. És important que passi aquí perquè la República de 1873 va ser una república que va arribar de manera inesperada. Ningú no s'esperava que Amadeu de Savoia fugís un dia i que el dia següent fins i tot els partits que li donaven suport a la monarquia s'avinguessin a proclamar la república, però va ser rebuda amb molt d'entusiasme per les classes populars de tot l'estat i sobretot per les classes populars catalanes. La república va ser vista pels treballadors i per les treballadores com la possibilitat de superar d'una vegada el món de privilegi que significava la monarquia borbònica, que havia caigut com a conseqüència d'una lluita popular i d'una lluita armada que va acabar amb l'exili d'Isabel de Borbó. La república va ser saludada per les grans, pel món de les idees, pels grans pensadors d'Europa, per Victor Hugo, per Walt Whitman als Estats Units, que van saludar aquella república espanyola com una promesa de llibertat i una promesa d'igualtat. La bandera de la Primera República va ser la bandera vermella, que era la bandera de la federal, com li deien les classes populars. I era la federal perquè era una república que havia de ser construïda de baix a dalt per les classes populars. Després va haver-hi una altra bandera també republicana, que era una bandera vermella, blanca i ja amb el lila, que representava els comuners de Castella, que també eren vist com un antecedent del que significaven aquestes lluites populars. La república va ser ferotgement combatuda per les classes propietàries, va tenir ferotges enemics entre les aristocràcies esclavistes que tenien els seus interessos a Cuba i a Puerto Rico, i per això no li van perdonar mai a la Primera República que es posicionés contra precisament l'esclavatge, contra aquestes relacions colonials. I de fet, una de les grans defensores d'aquest projecte republicà van ser les mares dels soldats que eren enviats a aquestes guerres i que en defensa de la pau, en defensa de la vida dels seus fills, es van convertir en l'avantguarda d'aquest projecte republicà. De la mateixa manera que també hi van formar part molts desertors que no volien prendre les armes per enfrontar els seus germans d'altres continents, els seus germans de Cuba, els seus germans més endavant d'Àfrica, i que per tant l'anticolonialisme va ser un element molt important d'aquella Primera República. Nosaltres com a catalans i com a catalanes tenim moltes raons per sentir-nos orgullosos d'aquest intent, i una de les raons és que aquella Primera República va ser una república molt catalana, va ser una república molt andalusa també, va ser un moment en què les classes populars d'Andalusia, les classes populars de Catalunya tenien aquest anhel en comú. Van haver-hi per primera i única vegada en la història dos presidents catalans, Estanislau Figueres i el gran Francesc Pi i Margall, el que no per casualitat Nou Barris acull amb aquella preciosa plaça i amb aquella medalla que hi ha allà on es recorda aquest fill de la Ribera que encara té casa seva al costat de Santa Maria del Mar, fill de classes populars, fills de classes treballadores, que va ser, diguem-ne, el president més culte i més valent que va tenir aquell projecte republicà. La república, com deia, la Primera República no va fracassar, com diu la historiografia conservadora, perquè, diguem-ne, impulsés un procés caòtic. La Primera República va ser enderrocada per forces poderosíssimes, per la ultradreta de l'època, que no va suportar la ultradreta clerical, com deia abans, la ultradreta econòmica, la ultradreta militar, malgrat els grans esforços que va fer Pi i Margall per desarmar aquests sectors. Pi i Margall va ser un autèntic revolucionari, Pi va entendre que l'única manera que el moviment republicà avancés era desarmant a la ultradreta, traient-li les armes, i ell ho va fer diversos cops, tot i que no era militar de formació, tot i que era un treballador i era un gran pensador, però va desarmar a la ultradreta en diverses ocasions i va impulsar un programa social adreçat a les classes treballadores, a les classes populars, que en la seva opinió era l'única manera que la república fos assumida
pel poble i defensada pel propi poble, que era el que garantia la seva subsistència. Malauradament, Pi i Margall era minoritari dins d'aquest món del republicanisme federal. Ell era un radical, no ho era Castelar, que va acabar convertint-se en un enemic de la república, no ho eren molts dels republicans que hi havia allà que ni tan sols eren federals. Per aquest republicanisme la transformació exigia el federalisme des de baix, perquè si no, deia Pi, un republicà que no creu en aquest federalisme de lliure adhesió, el que acaba defensant finalment és una monarquia con el gorro frío. I per tant, el seu paper va ser molt important i jo crec que avui Pi estaria molt orgullós que sigui aquí a Nou Barris, en un barri de classe treballadora on se'l recordi. Estem vivint en un món molt complicat, on aquestes forces d'ultradreta que es van aixecar contra la Primera República també tornen a existir. Són les mateixes extremes dretes que volen tenir relacions neocolonials amb Amèrica Llatina, que estan donant suport a cops d'estats amb Amèrica Llatina, on estan atacant els governs progressistes que hi ha allà, les que volen i defensen aquest president miserable dels Estats Units que està deportant migrants. Aquestes ultradretes que tenim avui aquí són molt semblants a les que van combatre en el seu moment a la Primera República. I per tant, el que hem de fer és recollir aquesta lliçó de saber que només el poble salva el poble i que el que és fonamental és la unió de totes les esquerres, i totes les persones democràtiques que tinguin clar quins són els enemics d'aquest projecte republicà. I Pi ho tenia molt clar. Per considerar-te una persona d'esquerres, la primera condició era ser republicà, entendre que la monarquia, en el cas hispà, era el gran pegament de tots aquests interessos financers, eclesiàstics, militars que impedien la democratització política i la democratització econòmica. I per tant, això és el que hem de defensar avui, on estem en un estat on, igual que Pi, no estem aconseguint impulsar segurament els projectes de transformació social necessaris perquè les classes populars s'identifiquin amb un projecte republicà, i encara tenim forces que s'anomenen progressistes i d'esquerres però que no són capaces de defensar la república de manera oberta. I per això em sembla que és tan cabdal ser avui aquí a Nou Barris amb aquest modest però clar i compromès acte republicà, aixecant la bandera vermella de la federal, fent-lo al costat de tots els pobles peninsulars que també defensen aquesta idea, Andalusia, Galícia, el País Basc, a Madrid, a les Castelles, i construir aquesta alternativa que, com dic, ha de ser republicana en el nostre cas, perquè la monarquia és el gran pegament de tots aquests interessos enemics de la llibertat i de la igualtat. Per tant, amb Pi i Margall al cor, amb totes aquelles dones que van estar en la primera línia de la lluita republicana perquè no volien que els seus fills anessin a la guerra, perquè sabien que les oligarquies, el domini de les oligarquies implicava la manca de pa, la manca de sostre, la manca de les necessitats bàsiques. Recordem avui aquest projecte republicà. Espero que l'any vinent no només ho fem a Nou Barris, sinó que ho fem també al Passeig Pi i Margall, on hi ha una plaça, també allà amb un recordatori de qui era Pi i Margall, i que puguem dir amb orgull que també nosaltres vam custodiar aquest projecte per les generacions que venen, que estan demanant pas pel jovent, perquè aquest projecte sigui un projecte no només de passat, no mort en el passat, sinó perquè sigui un projecte de futur. Per tant, visca la República, visca la Federal de 1873.